vents i madró i un ganivet de muntanya. Algun dia algú se'n recorda d'en Guillem de Fac. Això ja costa més, I llavors algú se'n recorda d'Antoni Roig, que era un dels militants més grans que van tenir les illes, i la prova és que encara mor. Encara el denunciaven els del PP. Els Borbons pretenen ser els nostres